Catalans i catalanes, sóc l'avi dels fogons. El meu nebot, m'ha dit, avi, fes un canal de YouTube, tu que saps tantes receptes de cuina. Ha, ha, ha. I jo, com sóc tan eixerit, doncs vinga, a fer un canal de YouTube que m'ha dit que faré calaronets, que faré pèmpins. Això sí, m'ha dit el meu nebot que heu de fer un comentari, no sé com conxo funciona això, li heu de donar like, algo semblant, el like, i us heu de subscriure al canal, no sé, coses tan rares. Bé, tanmateix, avui farem la primera recepta, una recepta ben fàcil, ja veureu que no us costarà res fer aquesta recepta, vull dir, superfàcil. Són uns calçots, ja s'ha estat acabant la temporada dels calçots i aprofitarem per fer uns calçots encurtits. I em sembla que en català es diu també encurtits, amb vinagre. Vinagre, ja veureu la recepta, que és ben fàcil. Per començar necessitem els calçots ben nets, així com podeu veure ben talladets, i els posarem a escaldar durant un minutet. Escaldar vol dir posar amb aigua bullint un minutet i apa-la, treure'ls immediatament. Una vegada passat aquest minutet ja els vaig a colar i els passaré per aigua freda perquè d'així perdin el calor de cop. Una vegada ja els tinc freds aquests calçots, els vaig posant en un pot de vidre ben net, ben escaldat, i els poso així d'aquesta manera perquè així m'hi cabin més bé i es poden posar més bé. Com podeu veure, els calçots són a la mida com a màxim del pot. Abans d'omplir de tot el pot de calçots, ara hi posaré una mica de pebre en gra. Aquí podem posar totes les espècies que vulguem, així tindrà un color i tindrà més gust. Aquí ara hi poso una miqueta de llaurer, el llaurer també dona bon sabor. I ara acabo de... Ai, estic cansat. Ara acabo de posar els calçots ben posadets. Com més n'hi càpiguen, millor. Després només falta omplir el pot de la meitat d'aigua a la meitat de vinagre. Feu-ho com ho vulgueu, poseu meitat de vinagre, meitat d'aigua i aneu cobrint. La mida és aquesta, meitat d'aigua i meitat de vinagre. Després una cullerada de sal i també una cullerada de sucre. Remenem bé, tapem bé, posem el líquid fins a dalt de tot, que cobreixi bé ben cobert, ho tapem bé i ho remenem, com no, i ho deixem uns 3 o 4 dies, ja estarà llest, i ho anem movent cada dia una miqueta, perquè d'aquesta manera així va es van repartir els sabors. Bueno, catalans i catalanes, ja tenim el resultat d'aquests calçots encurtits. Després de 4 dies, aquí amb aquesta preparació, ja podem gaudir d'aquests calçots encurtits. Això amb una amanideta, talladets, petitonets, llevarà, això quedarà fantàstic. Ja veureu, si ho proveu, gaudiu d'aquests calçots encurtits, així d'aquesta manera els podem guardar més temps, Més temps. Recordeu que jo ja no me'n recordo de les coses perquè ja tinc una edat. Recordeu que us heu de subscriure al canal, com diu el meu nebot, l'heu de donar un like a aquest canal, a aquest vídeo, i l'heu de compartir.
Però per Apa, què? Un molt líquer. bona tarda i a callar tots, que estic gravant, conxo.